Joan Vespre queda en llibertat, sense fiança, el conductor del camió que va provocar l'accident de la carretera d'Alcúdia i on varen morir 3 persones. Li imputen 3 presumptes delictes d'homicidi imprudent i lesions imprudents. Com a mesures cautelars, li han retirat el carnet de conduir i el passaport. La Guàrdia Civil continua les investigacions per saber les causes del tràgic accident, el més greu a les Illes, d'ençà que va començar l'any. Però aquest dimecres 23 d'agost ens deixa altres notícies que resumim. A continuació, els sumaris. Els jutges no acceptaran atestats de la policia local de Palma en matèria de drogues. Una actuació d'aquest cos va provocar les protestes de la Policia Nacional. Però, paral·lelament, la modificació de la llei de coordinació de policies locals preveu reordenar els objectius d'aquestes plantilles i recuperar la proximitat amb els ciutadans. Formentera va ser durant el mes de juliol el punt turístic de tot Espanya amb un major grau d'ocupació hotelera. Va fregar el 100%. Aquests dies trobar allotjament a un hotel de Formentera pot sortir per uns 500 euros. En el conjunt de les Balears, la mitjana de la tarifa de pernoctació surt, segons l'Institut Nacional d'Estadística, per 115 euros. Els serveis jurídics de la Conselleria de Medi Ambient confirmen que la neteja de l'olla del torrent de Parells és de competència municipal. Mentrestant, el balde d'Escorca, Antoni Solivelles, diu que si no s'arriba a un acord, haurà de ser la justícia qui decideixi qui s'ha de fer càrrec de la recollida dels residus sòlids de la zona.